Hola amics i amigues i benvinguts a un nou vídeo de 4 ferros forjats. Avui viatjarem en el temps i anirem fins l'antiga Grècia per conèixer els seus déus i deesses. Zeus és el cap de tots ells, l'amo de l'Olimp, i el seu atribut és el raig, forjats pels mateixos titans al Tàrtar. És tot poderós i va tindre molts fills tant en deesses com en mortals. Junt a Poseidó i Hades formaren el primer triumvirat olímpic. Poseidó és el déu del mar i dels oceans, i el seu atribut és el trident. És famós entre els mariners que li preguen sempre abans de començar un viatge. En canvi, també va enfrontar-se amb altres personatges, sent el més famós d'ells Ulisses, en la seva tornada a Ítaca. Hades, el tercer dels germans, regentava l'inframón, a l'oscuritat de la terra. Era un déu pervers i malèvol i inclús va arribar a segrestar la filla de Zeus, Persèfone, per fer-la la seva esposa. Fou la deessa més important i era la deessa del matrimoni. Es va casar amb Zeus i fou la mare d'Ares. Es caracteritza per l'ànsia de venjança causada per les infidelitats de Zeus i el paó li està consagrat perquè a la cua porta els 100 ulls d'Argos, fidel servidor seu. Ares era el déu de la guerra. Era temperamental, brutal i sanguinari. Fou molt exitós al terreny amorós, estant emparellat amb nimfes, mortals i altres deesses com per exemple Afrodita. Afrodita era la deessa de l'amor, la bellesa i la fecunditat. Vinculada a ella hi ha molts mites, com el judici de Paris, que seria l'origen mitològic de la famosa Guerra de Troia. Zeus la va obligar a casar-se amb Hefest. Hefest era el déu del foc. Era un déu lleig i coix que treballava a la farxa. Fou enganyat en nombroses ocasions per la seva esposa Afrodita, fins que fart va teixir una xarxa transparent que va posar al voltant del llit, i quan geien ella i Ares, els va atrapar i tots els déus van anar a veure l'escena. Fou la seva particular venjança. Hèstia era la deessa del foc, i el seu atribut era un cor en flames i una torxa. També fou dona de Zeus i sempre estava immòbil a l'Olimp. Fou molt crítica amb Afrodita i va traçar una molt bona amistat amb Hermes. Totes les oracions als déus acabaven amb ella, ja que preferia la família i les construccions que no altra cosa. Hermes era el missatger, era el déu de les fronteres i dels viatgers, dels pastors, dels ramaders, de l'enginys, dels literats i dels poetes. El seu símbol fou la lira. Entrava i sortia a l'inframón i fou qui va ajudar Perseu a vèncer a Medusa. Artemisa era la deessa de la natura i també del regne animal, i el seu atribut era l'arc i les fletxes. Era la deessa protectora de les amazones, i el seu germà també era Apolo. Apolo era el déu de la medicina, de la música i la poesia. El seu atribut era la lira, la corona de llorer, el corb i la pitó. Va enfrontar-se amb Cupido, a veure qui llançava millor les fletxes, i este el va fer enamorar-se de Dafne, però en canvi a Dafne la va fer odiar-lo. Ella es va transformar en llorer fugint d'ell. Demeter era la deessa de l'agricultura, i els seus atributs eren l'espiga de blat i la torxa. D'ella venen les estacions de l'any, ja que quan Persèfone, sa filla, permaneixia a l'inframón en Hades, es tancava l'Olimp i plorava, i d'aquesta manera arribava la tardor i l'hivern, mentre que els 6 mesos que la tenia amb ella a la terra, floria de nou, arribant la primavera i l'estiu. Dionís era el déu del vi i la vinya, del teatre, la rauxa i la festa, banquets i orgies. El seu atribut era bé el raïm, bé una pantera negra. Va néixer de la cuixa de Zeus i era impotent, ja que aquest tampoc era fill seu, el va matar. Rea, la seva iaia, el va agafar i li va tornar la vida. Atenea era la deessa de la sabidoria i de la guerra. Els seus atributs eren un mussol i una llança. Era la protectora de la ciutat d'Atenes, títol que va guanyar contra Poseidó. Tots sabem que Atenea va néixer del cap del seu pare, Zeus. I aquests són els principals déus de l'Olimp, que tantes històries i mites ens han dut fins a nosaltres. Esperem que us hagi agradat i fins a la propera, amics i amigues!